M'he criat entre pagesos i carrinclons, homes que s'aferren a les seves tradicions, gent de terra i gent de foc. En una frontera on la mentida no hi té lloc, on es creuen els camins dels odis i els rancors i els destins de les nacions. Bruna, com estàs? Sí, i els ànims? Força? Sí? Així m'agrada. Molt bé. A més, tens l'honor que t'estan faixant lo Marc, eh? Hi ha tot un expert amb això de la faixa. Bueno, i també... Sí, a més també és expert en prendre cafès, vull dir, li agrada molt, eh? Ah, un xocolatet és mega.